Molt bon dia. Moltes gràcies per ser avui aquí. Ja sé que avui era un dia complicat i algunes persones s'estan desplaçant del claustre fins aquí, però arribaran en algun moment o altre de l'acte. Us volia agrair a totes i a tots que sigueu aquí avui amb nosaltres al final de curs, que ja sé que és un període molt exigent. Avui estem de celebració, celebrem la trajectòria d'una persona del personal d'Administració i Serveis i dels professors i professores que han decidit enguany acabar la seva vida activa, que han decidit o que els ha tocat acabar enguany la seva vida activa a la facultat. I també avui és un dia molt bonic perquè estem d'estrena. Estrenem la nova web de la Facultat de Filosofia i Lletres i ja que sou aquí volíem fer l'estrena mundial del vídeo, que són 2 minuts només, perquè veieu una miqueta la riquesa de la facultat. A veure si aconseguim posar-lo, no sona. Moltes gràcies al vicedegà de Comunicació, al Carles Sánchez i a la Belén Ruiz per la feinada que han fet i a totes les persones que s'han ofert a fer de conillet d'Índies i que han sortit en aquest vídeo. Teniu la pàgina web per provar-la i per veure si us agrada o per fer canvis sempre que vulgueu. Us explico una mica el funcionament de l'acte. Com sempre, sabeu que fem entrevistes a cada una de les persones que volen participar en aquest vídeo de comiat i el que farem ara és un petit tast d'aquestes entrevistes. Mostrarem uns 23 minuts d'aquestes entrevistes. Doncs bé, jo vaig començar a la Universitat Autònoma en el moment que estava estudiant segon a l'Escola de Biblioteconomia i Documentació, que va haver-hi en el tauler d'anuncis, un anunci de la Universitat Autònoma que buscaven auxiliars administratius per les biblioteques de la universitat. I m'hi vaig presentar. Jo vinc del món de l'excursionisme, de l'espeleologia. Durant tota la meva joventut vaig fer moltes activitats de muntanya, d'aventura, i en aquest món d'aventura, diguem-ne, el coneixement, la recerca ja hi tenia una presència.
Per tant, vaig començar fent coves a la zona d'on soc original, que és Osona, coves del Toll, coves del Far, i a partir d'aquí l'interès per les ocupacions prehistòriques que anàvem trobant en els abrics em van semblar una bona dedicació. When I joined the English department was in 1986, when Arancho Sandizaga had recently taken over as head of department from Aquilino Sanchez in 1981. Prior to 1986, I had been working as profesora colaboradora at the Escola de Traducción y Intérpretes, a university school that was pioneer here in Barcelona, and which in 1992 became the Facultad de Traducció i Interpretació. Ens va tocar l'Autònoma, tocava l'Autònoma, no ho vam escollir, era una universitat que feia poc que s'havia creat, i llavors aquí hi havia professorat, diguem-ne, molt d'aquests que s'havia estat apartat, no? Jo recordo la Júlia Dinolfi, que era la dona del sacristan, que ens feia literatura, Francisco Rico, hi havia el Joan Argentés, i professors que en aquell moment eren joves i que estaven a l'Autònoma perquè por diferentes razones no podían estar en la Universidad de Barcelona. Yo creo que siempre quise ser docente, y muchas veces he pensado por qué, ¿no? ¿Por qué quise ser docente? Y creo que tengo una explicación, que es que yo pasé los primeros 16 años de mi vida en un pueblo muy pequeño, de 70 habitantes, ¿no? Donde no había nada, ¿no? O sea, había una iglesia pero no había cura, había un edificio que era de la policía pero no había policía, pero había un colegio y había una maestra, ¿no? Y aquella mujer que se llamaba Julia Elena Pérez, me acuerdo, era una mujer que para mí era no sé, creo que fue como un modelo de mujer, una persona que había estudiado, que conducía coche, que vivia sola. Recordo molt els inicis a la universitat amb molta il·lusió, i perquè clar, eren moments de descobriments i de grans canvis socials, i la universitat sempre ha estat un espai viu i al dia de tot el que és la vida social. Vull dir, arrel d'acabar els estudis en un moment del franquisme tardà, molt insatisfet amb el que hi havia a Catalunya i a Barcelona en particular, vaig marxar. I al marxar vaig conèixer altres països i vaig començar a voltar pel món amb arqueologia, amb prehistòria, i vaig anar a parar, després de passar per Sud-amèrica i companyia, vaig anar a parar a Palmira, al Pròxim Orient. I a Palmira vaig quedar encisat del món oriental i llavors a partir d'aquí una tesi doctoral en el marc dels estudis del Pròxim Orient a la Universitat de França, de Lyon, amb l'equip que ja vaig començar a treballar, i a partir d'allà anar fent una mica la carrera científica. My academic trajectory. Monica Heller is the person who perhaps has most profoundly shaped my understanding of the discipline of sociolinguistics today. It's through her work she introduced me to the perspectives of linguistic anthropology, showing me how language cannot be understood in isolation from the social, political, and economic context in which it is embedded, and I think this kind of ties into what we were talking about as critical approaches. I llavors, quan vaig entrar a l'ensenyament secundari, amb dues persones més, la Bàrbara Matas i el Joan Alberic, vam decidir que això havíem de fer propostes noves. I vam dedicar-nos molts anys a intentar racionalitzar l'ensenyament del llatí i, a més, no només la llengua, sinó tot el que hi havia al voltant de la cultura. Per tant, el de l'ensenyament del llatí ha sigut una de les coses que he investigat i durant tota la primera meva època d'investigació va ser la didàctica del llatí. O sigui que això va ser això. Va ser això el que em va motivar. Y es cierto que yo empecé a hacer docencia en Argentina en un momento en que, bueno, la dictadura había complicado mucho todo lo que era la universidad. De hecho, yo me fui de la universidad un día y cuando volví a los 2 días faltaban la mitad o más de los profesores. O estaban muertos o desaparecidos, o huidos o presos, no? I, una altra vegada, un altre trasllat. Va ser que ja es va crear la Biblioteca d'Humanitats, en la qual es vam ajuntar la Biblioteca de Ciències d'Educació, la Biblioteca de Lletres i Psicologia i la Biblioteca de Traducció i Interpretació, això en l'any 97.
Llavors, aquí, com ens havíem de repartir entre 3 directores, doncs, la Maria Dolors Dilmé va ser la cap de la biblioteca i a mi em van oferir ser la primera persona, la primera gestora de serveis als usuaris. Y entonces pensamos que era un buen momento para hacer el doctorado los dos, pedimos becas, salidas y demás. Y bueno, tuvimos oferta aquí, la posibilidad de venir aquí a Arizona, en Estados Unidos, y decidimos venir aquí, ¿no? Y lo interesante es que yo nunca me he arrepentido, al contrario, de haber venido, y estoy muy, muy contenta de haberlo hecho, sinceramente. Sí, sí. La intel·ligència artificial, jo penso que tot això són avantatges, és a dir, que els estudiants puguin accedir. A mi no em fa cap por això, però cap mena de por, cap por. Allò de dir, no, és que ara faran els treballs amb intel·ligència artificial. Bueno, i què? És a dir, nosaltres fèiem els treballs allà amb bolígrafia i amb llapis, no? I ara, no sé, hem tingut nosaltres accés a les xarxes i les hem aprofitat. Qui no mira una xarxa? As for experience, one of the most formative experiences of my career, however, came from a visit that was facilitated to me by Josep Maria Jaume to the University of Sarajevo in Bosnia, shortly after the signing of the Dayton Peace Agreement in the summer of 1996, and with the support from the George Soros Foundation and Autónoma Solidaria. I traveled to teach an introductory course in syntax together with Jacqueline Guérin to students pursuing degrees in English philology. Their classrooms and much of their faculty, the school, the actual building, had been destroyed during the war. Yet, undeterred by this devastation surrounding them, these students gathered in the basement of the British Council in Sarajevo, eager to learn and rebuild their academic lives. The resilience and determination and hope that I witnessed there left a permanent mark on me, reminding me that education is not only a pursuit of knowledge, but also a powerful act of resistance and also of renewal. A veure, els canvis tecnològics han sigut bestials. Vull dir, clar, hem passat de lo que era l'era del paper a l'era digital, internet, vull dir, clar, he viscut dels catàlegs manuals que es feien amb màquina d'escriure, després màquina elèctrica i finalment amb ordinador, a catàlegs automatitzats, no? Clar, jo he viscut tots els canvis que espero que el que hi ha ara quedi uns quants anys. No salía, me presenté al concurso de investigadora Ramón y Cajal y lo obtuve. Y como en aquel momento estaba haciendo ya algunas suplencias aquí en la Autónoma, pregunté si les interesaba que me quedase aquí y me quedé aquí. O sea, llegué a la Autónoma por la vía del Ramón y Cajal, trasladé ese proyecto, trasladé el grupo afín que ya estaba más o menos constituido y así fue como llegué. Sí. La recerca no s'aturarà mai. És una cosa innata a la naturalesa humana i és una cosa innata allà on som ara, que és a la Universitat Autònoma de Barcelona, i no solament és una naturalesa innata, sinó que jo crec que la Universitat Autònoma té un prestigi internacional vinculat a recerca, ha de fer tot el possible per mantenir-ho i ha de lluitar una mica perquè, lògicament, amb 38 anys que jo he viscut d'aquí, els canvis han estat notables i seran notables en el futur, però qualsevol responsable administratiu polític de la universitat ha de saber que hi ha una ànima recerca autònoma, una ànima de recerca interdisciplinar. Les facultats estan en un campus que s'interrelaciona entre ells. Clar, també han canviat molt, per mi, els espais, sobretot, els espais, el pensar que les biblioteques no són espais de llibres, sinó que són espais de coneixement, d'aprenentatge, tal. També totes les necessitats. Actualment les biblioteques estem molt properes a l'usuari, a la persona usuària. Em sembla que una de les grans riqueses que jo he adquirit a la universitat ha sigut poder tenir càrrecs que m'han obert les mires. Jo vaig ser vicerector i quan vaig ser vicerector ja vaig dir o sigui, les lletres és una cosa i aquí, quan tu parles amb els de medicina, no té res a veure. I per tant, però hi són, i és tothom. I que hi hagi aquestes... Ja penso que això del el grau de Ciència, Tecnologia i Humanitats és una mostra que hauria de ser la col·laboració en un campus com el que tenim nosaltres, que és un campus divers i que
i que a més ha sigut una titulació d'èxit, és a dir, venen els millors alumnes, no els pitjors, no els que no saben fer res, venen els millors, els que els interessa tot. Lo que nosotros siempre pensamos fue, probablemente por este origen, pero también por mi propia historia personal, pensamos que los resultados de investigación debían llegar lo más rápidamente posible a las personas que podían beneficiarse de ellos. Esto era un principio, ¿no? Es decir, siempre hemos dicho que, digamos, poco o mucho dinero el que nos dan es porque hay gente que paga sus impuestos y tiene derecho a conocer qué se hace sin tener que ir a leer un artículo en un journal que está pensado para que la ciencia avance, pero no para la gente en general, ¿no? Y ese fue un poco el principio del grupo afín. I learned a great deal from holding several administrative positions in the department, which have included coordinadora de titulación, coordinator of the master's program, head of the doctoral program. Throughout my career also, I've regarded international collaboration with colleagues as extremely important, particularly during the 70s and the 80s when studying abroad was far from common, as I mentioned. I think I played an important role in inviting many international scholars and sociolinguists to give talks in the department. Lògicament hi ha moments intensos en qualsevol etapa d'investigació passada, però d'alguna manera, jo què sé, per exemple, no? Seria, em sembla que era l'any 2006, a la vora de l'Eufrates, estàvem excavant i de cop i volta en una de les cases van aparèixer un conjunt de pintures al terra. Eren les pintures, o són encara, una de les pintures més antigues trobades al Pròxim Orient. Era un conjunt d'unes 20 i pico figures femenines en plan dansa i, per tant, d'alguna manera va ser un moment emocionalment fort, no previst. A veure, jo sempre he intentat fer la feina, no? amb responsabilitat, amb respecte, i crec que això ho he intentat transmetre tant a companys com als alumnes com al professorat, no? I jo crec que, a més, que sempre una biblioteca funciona bé si tenim aquesta dimensió humana en la qual escoltem i les persones, usuàries, se senten ben ateses i, a més, sobretot, escoltades, no? De traduccions m'he fet moltes, però la traducció és una cosa que disfruto molt. A casa, per exemple, quan em veuen que estic, ja deu estar traduint. Perquè és veritat, disfruto molt traduint, perquè poder... I a més és una feina molt creativa, perquè poder expressar el que diu l'autor en llatí, perquè l'entengui algú que no sap llatí, és molt... No sé, ara estic traduint Lucà per la Bernat Metge, i de vegades, és allò de dir maleït Lucà, perquè és una cosa... ¿No? Es decir, esto que dijo la Organización Mundial de la Salud en 1946, de que las personas tienen derecho a una salud plena y que esa salud plena está integrada por la salud física, de la que se ocupa la medicina, y la salud psicológica, de la que se ocupan los psicólogos, y la salud social, de la que no dijeron quién se ocupa, y que yo creo que deberíamos ser la antropología, en principio y entre otras, lo creo realmente. Es decir, yo creo que hay mucho de la salud, del bienestar, sobre todo en estos mundos contemporáneos donde cada vez vivimos más individualizadamente, en donde, digamos, lo social tiene una influencia importante en el bienestar, ¿no? Y en la salud cotidiana y demás, ¿no? Però crec que el repte que tenen les biblioteques i també la universitat en si és no perdre la dimensió humana. Jo penso que les biblioteques han de tenir aquest paper fonamental en saber ensenyar a filtrar la informació, a fer-la accessible, etc., per poder que les persones puguin tenir un coneixement molt més crític. Well, I think definitely my research interests and the questions that have guided my work have been deeply shaped by my personal circumstances, as well as by a sustained engagement with questions of society and social injustice. I've always been drawn to research topics that were in some way pioneering or ahead of their time.
When I embarked on my PhD on code switching in Gibraltar, there was only one single substantial article addressing the phenomenon of code switching. And today it's all over the place. I la recerca bàsicament l'he feta sobre una cosa, com totes les recerques, molt concreta, que és la tradició de l'epigrafia manuscrita entre finals del XV i la primera meitat del XVI. És a dir, una cosa, o sigui, la creació de falsos, per exemple, falsos epigràfics, que això és com una tasca d'investigació de Poirot gairebé, no? D'allò de dir, es van crear textos falsos que es van copiar, que evidentment no existeixen, que es van copiar, que el que copia diu jo l'he vist i no l'ha vist perquè no existeix. He fet molta docència, he fet molta investigació i, per tant, tot aquesta triple... I administració també m'ha agradat. Estic a l'escola de doctorat des de fa molts anys. M'agrada l'estructura dels estudis de doctorat perquè són l'etapa culminant del que seria l'aprenentatge. Per tant, tot això és un equilibri de dedicació, de trobar el moment així i també de que les persones que t'envolten t'ajudin, no? Una mica aquesta ha sigut la meva clau, una mica de trobar sempre persones que creuen una mica en la recerca com a forma d'avançar a la societat. Però crec que el repte que tenen les biblioteques i també la universitat en si és no perdre la dimensió humana. Jo penso que les biblioteques han de tenir aquest paper fonamental en saber ensenyar, a filtrar la informació, a fer-la accessible, etc., per poder que les persones puguin tenir un coneixement molt més crític. Creo que la formación en antropología ayuda a esta posibilidad de trabajar en contextos y con personas y organizaciones que no son estrictamente las de uno, digamos, lo que uno está acostumbrada, con las que uno está acostumbrada a trabajar, ¿no? Yo creo que se requiere mucha tolerancia, mucha empatía, comprensión, pensar que la gente y las organizaciones hacen las cosas de diferentes maneras y no por eso están mal, y tratar de poder dialogar y hacer cosas con los demás. El sentit de comunitat de la universitat s'està perdent. Potser s'està perdent perquè nosaltres mateixos hem obligat a tota la gent que està entrant nova unes vies d'accés a la universitat que bàsicament són competitives. És a dir, tothom competeix amb tothom per unes beques, per uns projectes, i això fa que tothom, si has de competir, has d'intentar ser el millor perquè no n'hi ha per tothom. This research on code switching, which evolved into a sustained program of more than 7 government-funded projects examining multilingual practices, and it evolved into looking through funded projects, examining multilingual practices in the context of migration in the city of Barcelona. It's a body of work that marked a shift towards ethnographic engagement with migration multilingualism as it lived and negotiated in different institutional contexts. Creo que hay un momento de revalorización de las ciencias sociales y las humanidades. Y yo creo que debemos creérnoslo, ¿no? Es decir, en este momento la Unión Europea no financia ningún proyecto de investigación de ninguna disciplina que no incorpore un grupo de ciencias sociales y humanidades. Digamos, alguien que piense en la gente, alguien que piense cómo llega esto a las personas, a cómo se puede, a quién le puede servir esto, ¿no? Tinc un agraïment profund a tots els meus companys i companyes el treball aquí i creure en aquestes idees a vegades que potser eren de bomber, però que s'han anat materialitzant. Però vull fer un agraïment especial a tot el professorat i a les facultats que hem donat suport, que dona suport la Biblioteca d'Humanitats, la Facultat de Lletres, Psicologia, la Facultat de Ciències de l'Educació, de Traducció i Interpretació. A mi em sembla que el personal d'administració i serveis és bàsic a la universitat. És bàsic i de vegades la universitat avança malgrat els equips de govern. I avança perquè hi ha tota una sèrie de personal
com tu o com molts dels seus companys, que fan funcionar la institució. Però a veure, si hagués de donar algun consell seria mantenir la curiositat. Jo crec que la curiositat i les ganes de treball són el consell més important que pot tenir qualsevol persona. I think academic work is challenging and it's often unpredictable. So I think it's important to pursue topics that you care about deeply. Passion sustains you through the difficult moments. It helps your work and it retains your authenticity and energy. Jo crec que Diana, l'Autònoma, ha sigut per mi un excel·lent lloc de vida professional. De fet, he vist créixer un sistema de campus que jo no coneixia, perquè les universitats que havia vist anteriorment, que eren Tarragona, que eren Barcelona, que eren Lyon, que era una mica Amsterdam, doncs aquestes universitats eren un altre model, i jo crec que el model Autònoma és un model molt reeixit, molt maco, i que solament falta que no perdem, des del meu punt de vista, o que trobem l'equilibri entre docència de qualitat, recerca d'alta qualitat internacional i, diguem-ne, una gestió humana el més fàcil i correcta possible. Ara, jo una de les coses que crec que els hi diria és que sempre mantinguin la curiositat. La curiositat és important. Que es creguin els projectes, que creguin que és important treballar en equip, que és gratificant el tenir projectes i compartir-los amb els teus companys i saber escoltar-los i tot, perquè per mi és important. Penso que ha sigut un dels valors que jo he afegit a la universitat, que és la dimensió humana. Vull dir, No sé, a mi em sembla que si hagués de definir el que he fet a la universitat, en tots els nivells un ha de crear condicions. I jo penso que la meva vida acadèmica i tal he creat condicions. Moltes gràcies i que vagi molt bé i estic segura que ens continuarem veient. Gracias, Joan. Bueno, Diana, muchísimas gracias. A ti, muchísimas gracias. Y por compartir este recorrido con tanta generosidad. Ha sido muy agradable, te lo agradezco mucho. Me alegro. Entre avui i demà tindreu els vídeos penjats, tant aquest vídeo resum com el vídeo de les entrevistes, per ensenyar-ho als fills, nebots, parelles, nets, netes, etc. Així que entre avui i demà els tindreu. Donem pas als músics, a Madame Moustache i a Dani Jané, abans de passar a la resta de l'acte. Moltes gràcies. Gavina voladora que volteges prop del mar i al pas del vent mar enfora vas flotant fins a arribar a la platja assolellada, platja de dolços records, un dia i nit hi fa estada la nina
els meus amors. Quan la vegis sola, però la quieta onada, doni la besada que li envio més fervent. Digues-li que sento dolça melangia i que penso en ella en tot moment. Oh, sé igual que tu, gavina, el mar pogués jo travessar fins a arribar a la platja on tan dolç és recordar i veure la imatge bruna amb un suau despertar de la nit d'aquestes somnis és tan gran de carenar. Quan la vegis sola, prop la quieta onada, doni la besada que li envio més fervent. Digues-li que sento dolça melangia i que penso en ella en tot moment. Digues-li que sento dolça melangia i que penso en ella en tot moment. Moltíssimes gràcies. Donne-moi un sweet Henri, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas. Donne-moi en limousine, je ferai quoi? Offre-moi de personnel, c'est trop pour moi. En mes noirs de Neuchâtel, c'est pas pour moi. Offre-moi une tour Eiffel, je ferai quoi? Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. N'est pas votre enchaîne qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur les cœurs. Alors ensemble, découvrir ma liberté. Oubliez donc tout beau cliché. Bienvenue dans ma réalité.
Je me meurs de bonne manière, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains. Je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excuse-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là, je merde de la gloire. Regarde-moi, ton air vous semble pas, je suis comme ça. Je veux l'amour, la joie, de l'avant le mur. N'est pas votre enchaîne qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur les cœurs. Alors ensemble, découvrir ma liberté. Oubliez tant de beaux clichés. Bienvenue dans ma réalité. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Després els tornarem a gaudir en una estoneta. Ara li donarem la paraula a una de les persones que avui celebren el fi de la seva vida laboral, el Joan Carbonell, que parlarà en nom de totes les persones avui homenatjades. Joan, tens la paraula. Sí, hi havia una diapositiva que hi segueix sent. Degana, abans eren il·lustríssims, però ara no. Senyora Degana. Equip de govern de la facultat, amics, col·legues. Sèneca, en la seva obra Els beneficis, en parlar de les tres gràcies, escriu: t'explicaré per què les tres gràcies són tres, i per què són germanes, i per què estan entrellaçades de mans, i per què som somrients, i joves, i verges, i duen la túnica dessenyida i transparent. Uns volen que s'interpreti que la una és la que dona el benefici, la segona la que el rep, i la tercera la que el torna. D'altres interpreten que hi ha tres classes de benefactors: els qui mereixen l'agraïment, els qui el reten i els que el reben i el reten alhora. L'ordre del benefici, continuo amb Sèneca, passa de mà en mà per tornar al benefactor. Es perd la bellesa del conjunt si en algun punt es trenca, i la serva tota si es manté compacta i guarda l'ordre. Els rostres són joiosos, com solen ser els dels qui donen o reben beneficis. Són joves perquè la memòria dels favors no ha d'envellir. Són verges perquè són incorruptes i inviolables per a tothom. No els és escaient res de lligat ni d'ajustat. Per això porten les túniques dessenyides i transparents, perquè els favors volen ser vistos i acaba la cita. Quedem-nos amb la segona interpretació. Els benefactors són de tres classes: els qui mereixen l'agraïment, els qui el reten i els qui el reben i el reten alhora. Els protagonistes de l'acte d'avui volem pensar que si sou aquí és perquè considereu que ens hem guanyat i mereixem l'agraïment de la universitat per la tasca duta a terme en el marc de la Facultat de Filosofia i Lletres. Un acte de reconeixement adreçat al personal docent i investigador i al personal, fins ara, d'administració i serveis i, com que tenim una edat, conservem el nom antic. En conseqüència, a nosaltres ens pertoca també, tal com Sèneca atribueix a la segona gràcia, retre agraïment. Un agraïment que és múltiple. Primer, perquè durant anys se'ns ha donat d'exercir una activitat de les més nobles i potser una de les més ancestrals que pot desenvolupar l'ésser humà, transmetre coneixement als iguals,
que ens seguiran perquè progressin. I d'això en donem gràcies. Som gresol on s'ha fos tradició epistemològica, experiència personal docent, investigadora i de servei, i intuïcions felices per aconseguir un aliatge nou. Som docents, això és, hem emmagatzemat sabers, n'hem generat de nous i, sobretot, els hem compartit i transmès a estudiants, a col·legues i a la ciutadania. Ho hem fet en el marc de l'ensenyament. Som una baula més de la cadena tròfica educativa. La baula qualificada, em sembla que amb poca traça, de superior. No ens agrada considerar-nos superiors, ni tan sols en l'ensenyament. Fent-ho, acceptaríem que hi ha un ensenyament inferior, que cito la definició del Diccionari de la Llengua Catalana. És a un nivell més baix quant al grau, a la importància, al valor o al mèrit. L'ús dels mots no és innocent, és intencionat. Fixem-nos, si no, animals i plantes inferiors. Tracte amb els inferiors. Cotxes de gamma inferior. Roba de qualitat inferior. Classes inferiors. I fins i tot la nostra civilització s'ha atrevit a parlar de races, de col·lectius inferiors, en contraposició a una raça falsament superior. Nosaltres mai no ens hem sentit més alts que els altres ensenyants quant al rang, a la importància, al valor i al mèrit. Potser perquè molts dels que ens hem acabat dedicant a l'ensenyament universitari, abans hem passat per realitats educatives inferiors. L'educació infantil, l'educació primària o la secundària, per acabar l'educació, de fet, terciària, que som nosaltres. És bo no perdre de vista que si podem exercir com a professorat universitari és perquè d'altres companys han empès des de baix, han estat capaços de captivar, han preparat tan bé com han pogut el nostre estudiantat, que, no ho dubtem tampoc, malgrat totes les limitacions perfectibles, és el millor de tots els temps, el nostre estudiantat. Som fills directes de millores que massa sovint donem per amortitzades, que nosaltres hem viscut directament i que han suposat un gran avenç social, l'extensió de l'educació obligatòria fins als 16 anys, l'enfortiment de l'ascensor social, la gran empenta a l'estabilització del professorat universitari de mitjan anys 80, la internacionalització de la recerca universitària a la mateixa dècada, la incorporació de la diversitat al sistema general, la incorporació a l'espai europeu d'educació, una altra vegada, superior. I amb això, la normalització de la mobilitat internacional d'estudiants i de professorat. Estem agraïts d'haver-hi pogut participar. Estem agraïts als estudiants. La Universitas Docentium et Discentium, és a dir, el conjunt de docents i discents, d'on deriva el nom de la institució universitat, es va crear a proposta d'associacions d'estudiants, recordem-ho, associacions que van rescatar la cultura dels monestirs, la van dur a les ciutats i que pagaven els mestres. La universitat no existeix sense els estudiants. Els estudiants, esclar, de cada moment, no els del passat, no els que voldríem, no els que imaginem en un món ideal. Els estudiants que ens qüestionen, que ens pregunten, que s'entusiasmen amb les nostres lliçons, que s'avorreixen amb les nostres lliçons, que ens mantenen joves com les gràcies. Hem tingut el privilegi, i també n'estem agraïts, d'exercir una professió en una institució pública, com a funcionaris, com a laborals, a càrrec d'una ciutadania, molta de la qual mai no ha trepitjat els nostres verals i amb prou feines sap que existim. I gràcies a això, l'hem exercida amb llibertat de pensament i d'expressió de les pròpies idees, sense obediència ideològica a cap patronat privat, amb la possibilitat d'intensificar o minimitzar la docència, la recerca o la gestió d'acord amb les prioritats de cadascun, amb un horari flexible i modificable d'acord amb les circumstàncies personals, amb la seguretat de rebre cada mes
un sou prou digne, recordo la pandèmia. Mai no ens ha amenaçat un ERE. Un privilegi per a nosaltres, funcionaris, sí, però a canvi de servir a la societat, de tornar-li amb escreix allò que ens dona, com diu Sèneca. Ho hem pogut fer a la Universitat Autònoma i n'estem agraïts. La universitat de finals de la dictadura, la universitat que es va aixoplugar professorat madur, foragitat dels centres històrics i professorat jove amb ànsies de llibertat de tot tipus, també la llibertat acadèmica. Aquell esperit de rebel·lia i de resistència ha perviscut fins als nostres dies, forma part de la nostra essència, vulguem o no vulguem. No hi podem renunciar. Potser la Universitat de Bolonya ha deixat mai de ser referent en el món jurídic? Ha deixat mai de ser-ho en l'àmbit de la filologia, la d'Oxford? I la de Montpeller, en l'àmbit de la medicina? La UAB no ha de renunciar mai a ser el referent, el paladí de les llibertats en majúscula, en la forma que convingui a cada moment. Ara, el feminisme, la defensa del medi, la sostenibilitat del planeta, l'acollida del migrant, els drets de la comunitat LGTBIQ+, la integració de persones amb funcionalitats diverses. No us deixeu arrossegar per sirenes que pretenen seduir-nos amb cants adormidors. Fermeu-vos al pal major per escoltar-los. Sí, però per combatre'ls. La UAB ha de navegar entre Sila i Caribdis i sortir-ne indemne. No ha de vorejar Sicília per evitar els monstres. No podem arxivar la UAB. No la podem arxivar. S'ha vist en una diapositiva avui, no aquí. Li hem de treure la pols sempre. No la podem arxivar. Ho hem fet a la Universitat Autònoma de Barcelona. Una Barcelona que és a prop, però tan lluny. Alguns malden perquè siguem la Universitat Autònoma de Bellaterra. Els fa nosa compartir la B, anar a remolc de la B, que, per cert, excel·leix en història. Treuen el cap rialler darrere el paravent quan ens saben febles. Avui el deuen treure molt, perquè en el rànquing QS acabat de publicar hem retrocedit 39 posicions. Algú haurà de fer la reflexió. I algú deu estar molt content, tot i que n'ha retrocedit 5 només. També porta la B. Ho hem fet a la facultat. Veieu que hi ha notícies d'allà, Aquestes estan amb llapis, perquè no estaven previstes. Ho hem fet a la Facultat d'Humanitats. No debades, la primera peça de la Universitat Autònoma de Barcelona. El fonament, sí, de la nostra universitat. Li retrem gràcies i us retrem gràcies. Les universitats que es volen holístiques poden mancar d'aquesta o d'aquella, però mai de la Facultat d'Humanitats. Mai. La institució universitària va néixer al voltant de les humanitats, la nostra també. Si vents economicistes, oportunistes o de biaix cientista amenacessin la continuïtat dels nostres estudis, s'amenaçaria directament la democràcia. S'amenaçaria el lliure pensament. S'amenaçarien els valors del diàleg i de la concòrdia. S'amenaçarien els sabers més útils de tots els sabers, els nostres. S'amenaçaria la capacitat de fermar amb intel·ligència i sense pietat els cavalls desbocats del populisme. S'amenaçaria directament el futur. S'amenaçaria també l'alegria de viure. Les humanitats segurament no poden solucionar problemes immediats, però són les úniques capaces de transcendir la immediatesa. Vet aquí perquè fem més por que tota la resta junta. Us cridem a plantar cara. Malaurat el dia en què un dels nostres o de les nostres estudiants pugi a una tribuna per defensar la barbàrie en qualsevol dels seus avatars mefistofèlics. Haurem fracassat. Ens hauríem de cobrir el cap de cendra i retirar-nos a fer penitència al desert. Per acabar, torno als mots de Sèneca. Hem rebut tots aquests beneficis. Us en retem gràcies. I us els tornem.
Ens els hem passat de mà en mà sense trencar la bellesa del cercle i n'hem guardat l'ordre. Ho hem fet amb el rostre joiós, com sol ser el dels que donen i reben. Com les gràcies, marxem amb la túnica dessenyida i transparent. No pas, com deia Sèneca, perquè es vegin els nostres favors, ans perquè és hora de deixar que altres continueu entrellaçant les mans i mantenint el cercle de donar, rebre i tornar. Que així sigui. Moltíssimes gràcies, Joan. No te'n pots anar perquè us fem un petit obsequi. Us regalem un exvot de Guinomar a cadascun de vosaltres. Ja, posem a quedar aquí si farem una foto, va. Ja la mare. Ja, sí, Melissa, vas caminant, ja. O el secretari, que el tenim aquí. Tu, Carles? Saps fer fotos? Jo diria que sí, no? No caiguis. Ai, ai, ai. Digo patata. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. Mentre s'asseuen, ja estem encara al final de l'acte. Queda una miqueta, queda un moment musical i les paraules que els hi dedicaré jo per agrair-los la feina. Fem passar un altre cop a Madame Moustache i a Dani Jané. Bé, ara que ja ens coneixem, ja hi ha confiança, si voleu, en algun moment, cantar una miqueta o picar de mans per acompanyar-nos. Ja ho podeu fer, eh? Que us hem vist com molt... Vinga, va, som-hi. Rumba, rumba, rumbeta bona, tan bona l'amor s'hi posa. Ai, rumba, rumba, rumbeta bona, tan bona l'amor s'hi posa. Ai, orella, orella, i deixa entrar això que porto jo, que si deixes que corre l'aire podràs trobar-hi aquesta cançó, que la casa la vas deixar tancada i de fet malbé, que pensant que així la cuidàvem m'he quedat sol jo pel carrer.
Rumba, rumba, rumbeta bona, de tan bona l'amor s'hi posa. Ai, rumba, rumba, rumbeta bona, de tan bona l'amor s'hi posa. I el que deixo no són promeses ni tan sols regar de bon mariner. Tan sols et deixo una mica d'aire que vull que bufi, bufi l'enteniment, que la rumba que ara vola no es paga amb calés. Vola que vola amb ella i oblida't d'aquest món mentider. Lere, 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 va, lere, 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 Moltes gràcies. I va. Que aquests canvis de temperatura, calor, fred... El sol que no surti avui i que tornin els estels, que això té de m'estir a prop per jugar amb els teus cavalls, que això té de m'estar a prop per jugar amb els teus cavalls. Si tu toques i jo canto, vol dir que mos entenem. I tot el camí que fem serà per anar endavant. I tot el camí que fem serà per anar endavant. A València hi ha un carrer que té geranis i ombres, humitats i tenebrós, saliva i enteniment. Si voleu saber quin és el carrer de Cavallers, si voleu saber quin és el carrer de Cavallers.
Tres portes tinc a casa meua, obertes a tots els vents. Està oberta per tu, l'altra per la bona gent, la tercera per la mort, que la tancarà al meu temps. Àngel caigut, principi del foc, ma gran oberta. Àngel caigut, principi del foc, ma gran oberta. Tot això ets tu per mi, jo n'estic certa. Tot això ets tu per mi, jo n'estic certa. Adéu, lluna de nit, adéu, sol de migdia. Adéu a tots els estels qui m'aféreu companyia. Adéu als que heu escoltat la meva veu per amiga. Jo he cantat en nom vostre, la vostra veu és la mia. Jo he cantat en nom vostre, la vostra veu és la mia. Adéu, lluna de nit, adéu, sol de migdia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Benvolgut secretari de la facultat, benvolguts estats. Veig l'Enric, he vist el Jaume, he vist la Gemma i no sé si hi ha algú més. Moltes gràcies per ser aquí. I a l'Albert Branxadell, moltes gràcies, moltes gràcies. Benvolgudes vicedegans, benvolguts vicedegans, benvolgudes directores i directors de departament, benvolgudes coordinadores, benvolguts coordinadors, benvolgudes professores, benvolguts professors, benvolguts alumnes i sobretot benvolgudes companyes i companys per als quals celebrem avui aquest acte. Avui no faré l'acudit habitual. Ai, que difícil és parlar després del Carbonell. I no perquè no sigui difícil. Els que hem tingut ocasió de parlar abans o després del Carbonell ja sabem el pa que s'hi dona i sabem que sortosament sempre és molt difícil. No faré l'acudit perquè avui no vull parlar darrere de ningú, sinó al costat de la Marina, de la Melissa, del Toni, del Joan i del Miquel. Qui tingués la vostra joventut als vostres anys. Jo ara faré el que no heu fet vosaltres en el vídeo. Recordaré una batalleta d'una persona que recordarem sempre com vosaltres pel seu esperit emprenedor, José Manuel Blecua. Ja sé que n'he parlat moltes vegades de José Manuel, però un té els mestres que té i aquí us asseguro que la batalleta ve al cas perquè veureu que s'ajusta a la vostra visió del món. Quan la rectora Margarita Arboix, o Marga Arboix, va convidar els pares i mares fundadores de la Universitat Autònoma per reflexionar sobre el futur de la nostra universitat, José Manuel es va trobar amb la rectora, a qui sempre deia, somrient, mi PNN favorita, perquè ens recordava els temps de reivindicacions i vagues eternes, i amb un grup de persones de més de 70 anys. Ell també en tenia més de 70. I a la reunió van sortir els tòpics, el maig del 68, la defensa del català, el monestir de Sant Cugat, la lluita per les llibertats, les amistats arreu del campus, la natura, la ruta Ho Chi Minh. José Manuel va sortir de la reunió contrariat i quan ens va trobar, algunes companyes i companys del departament, ens va dir: «Pues, ¿qué queréis que os diga? Yo lo pasé muy mal. Recuerdo que en la biblioteca había un solo libro, el listín telefónico, que tras cada huelga o protesta estudiantil había que vérselas con los grises para asegurar que nuestros estudiantes estaban bien, que había clases con un cartel de se busca, porque el profesor no aparecía, y muy pocos medios para investigar». I després va dir una cosa que em va impactar. «Quina enveja em doneu els que teniu menys anys
perquè gaudiu i gaudireu d'una universitat autònoma magnífica. És un campus punter en recerca, amb una biblioteca estupenda. Això dels llibres era sempre una preocupació per José Manuel. Uns espais que ja els hauria somiat quan era degà, els estudiants lliures de persecucions i el professorat amb la possibilitat de tenir carreres de major projecció. Heu de fer valdre el que sou i el que teniu ara perquè el futur sigui millor. Aquestes paraules i les primeres que em va dir el primer dia del càrrec com a degana, en 100 estudiants que havien assaltat la facultat per dormir-hi en temps de post-Covid, i jo pensant on m'he ficat, m'acompanyen sempre. Per José Manuel, els estudiants que volien dormir a la facultat eren los problemas cotidianos. Y el consell, ten confianza. Ya verás como muy pronto rueda todo bien y el equipo se responsabiliza de lo que le corresponde y te ayuda con su colaboración y consejo. Aquí, gràcies per ser-hi sempre. Ten confiança, tingues confiança, treballa en equip. Aquestes paraules les podríeu fer vostres, Marina, Melissa, Toni, Joan i Miquel. És el que heu transmès en la vostra manera de fer i fa poc a les entrevistes que hem vist en el vídeo. Gràcies, moltes gràcies, per confiar en els nostres estudiants, per defensar que les humanitats canvien la societat i la ciutadania, per pensar que la tecnologia pot ser una aliada i no un ens destructor del pensament crític, per defensar la recerca en xarxa, per entendre la gestió com un compromís i un procés d'escolta i entesa amb els que pensen i treballen de formes diferents, per creure en la interdisciplinaritat, per estar orgulloses i orgullosos de ser educadors, docents, professors, ensenyants. Aquesta és la mirada que volem, una que doni confiança, que mostri camins, que obri preguntes, que desperti la curiositat. La Melissa Morier ha dit: l'educació és un acte poderós de resistència i renovació. En el relleu constant i desitjable que cal que es doni a la institució, mai res és igual. No et banyaràs mai en el mateix riu, mai es repeteixen les coses de la mateixa manera. Estic segura que la facultat canviarà i creixerà amb la sàvia nova dels nous lectors, agregats, titulars, catedràtics, investigadors. Però voldria pensar que qui arreli al nostre centre ho farà amb respecte pel llegat de persones com les que avui comenceu una nova etapa després de la vostra jubilació. Escrito está en mi alma vuestro gesto, deia Garcilaso de la Vega. Escrit està a l'ànima de la facultat i de les persones que la conformem el vostre gest. Marina, Melissa, Toni, Joan i Miquel. Reconeixereu aquest gest, n'estic segura, quan passin els dies de les celebracions. Quan algun gest quotidià us commogui, algú us farà una pregunta, llegirà alguna de les vostres aportacions, seguirà algun procediment iniciat per vosaltres, gaudirà d'algun espai que abans vau ocupar vosaltres, fins i tot quan algú canviï, posi en dubte, discuteixi alguns dels vostres llegats, estareu presents i estareu orgullosos i orgulloses de seguir fent part de lletres, d'humanitats, de la nostra, de la vostra facultat. I en aquests temps que canvien, estigueu alerta, estigueu disponibles arreu on sigueu per transmetre la mateixa alegria i la mateixa convicció que avui. La humanitat necessita de les humanitats, ens necessita. Víctor Klemperer, un filòleg a qui admiro la capacitat de resistència, una qualitat que cada cop crec que hem de valorar més en els temps que vindran, va escriure una breu reflexió sobre el vell i el nou humanisme. Segurament molts de nosaltres ja no veurem el futur absolutament lluminós que veia Klemperer en les apostes comunistes, però ens serveixen les seves reflexions. Deia Klemperer que l'humanisme, les humanitats per si soles, no ens salvaran de res, però alhora defensava la construcció d'un nou humanisme, d'unes noves humanitats amb respecte per les veus de tots els pobles i condicions. Tingueu confiança en la humanitat, en les humanitats, en els temps que vindran, ens deia Klemperer, ens deien els mestres fundadors de la Universitat Autònoma, ens dieu vosaltres, tingueu confiança, tot anirà bé. Gràcies, moltes gràcies per ser-hi sempre, moltes gràcies per haver-nos descobert camins, per haver creat condicions. Per àspera ad astra. Gràcies. Bé, i del Joan Carbonell hem après moltes coses, però li ha quedat una cosa per ensenyar-nos. Ens falten les classes de cant.
I com que alguns no tenim aquestes classes de cant, avui hem portat el cor. I el cor no només ha volgut cantar el Gaudeamus, sinó que ja que hi eren, també ens cantaran en l'aire de Charango. Aquí els tenim. Som el cor de cambra de la Universitat Autònoma de Barcelona i abans que res volíem reconèixer la feina dels professors que jubilen i reconèixer especialment en Joan Carbonell com a exvicerrector de Cultura per ajudar-nos a arrencar el cor de cambra. Com bé ens ha dit la degana, cantarem Quan tots s'enlaire de Charango, arranjada per en Gerard Morató, i acabarem, sí, amb el Gaudeamus Igitur, l'himne universitari. Has de tanta la sort, mesurant les paraules, és flotant entremig dels records i flotant, buscant el paradís, retallant les distàncies, que em transporten a un món indecís. Però jo mai, mai, mai seré feliç com l'he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 tot s'enlaira, puntet que junts podem arribar més lluny, més lluny. Un viatge, malet que junts podem arribar més lluny, més lluny. Vitejant amb la por, navegant entre dubtes amb dubtes, vaig somiant amb la teva escalfor i somiant que tornem-nos a mi, fins que aquella incertesa es fon quan se'ns creuen els camins. Però jo mai, mai, mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 tot s'enlaira, puntet que junts podem arribar més lluny, més lluny. Un viatge, malet que junts podem arribar més lluny, més lluny. Quan tot s'enlaira. Dau, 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 dau,
Gaudeamus. Gaudeamus igitur, Jovenes dum somos. Gaudeamus igitur, Jovenes dum somos. Pos Ioconda juventotem, pos molestam senectotem, nos habebit homos, nos habebit homos. Obisum qui ante nos in mundo foere, Obisum qui ante nos in mundo foere, transeas ad superos, aveas ad inferos, così vis vivere, così vis vivere. Vivat Academia, vivam professores, vivat Academia, vivam professores, vivam membrum quod liber, vivam membra quel liber, semper sit in flore, sempre sit in flore.